En Secu i na Maria Ester seran veïns de la comunitat a partir d'avui. Són els primers beneficiaris del projecte cooperatiu que Sostre Cívic impulsa a Valls. Són pisos en règim de cessió d'ús i qualificats de protecció oficial amb la voluntat de facilitar l'accés a un habitatge digne, a preu assequible i adequat. Entre els 13 habitatges de què disposa Sostre Cívic en aquest immoble, 5 es destinaran a atendre de forma preferent les necessitats de col·lectius vulnerables, entre les que es troben els dos primers beneficiaris, que han trobat en aquest projecte una oportunitat immillorable per assegurar-se un futur. Ay, es que me emociona, porque bueno, ya al fin tengo el piso, yo tengo mi niña que tiene 14 años, que gracias también aquí a Valva, aquí al Cor de María, y ya finalmente podemos estar en el piso. Y me da las gracias a todos y porque los pisos todo está muy perfecto y me alegro mucho. Els 13 habitatges que Sostre Cívic va adquirir per desenvolupar el projecte cooperatiu formen part d'un immoble de 2009, propietat d'una entitat bancària que estava en desús. Són pisos d'entre 39 i 86 metres quadrats i les quotes d'ús que han d'assumir els socis de la cooperativa oscil·len entre els 230 i 550 euros mensuals, amb una aportació inicial d'un màxim de 4.200 euros. Aquest projecte de Valls és el tercer ja que comencem en convivència en la nostra cooperativa. Això és tota una prova de que és un model que ja que no és només una teoria, que és un model que és una alternativa real. En les properes setmanes es preveu entregar les claus a dos nous veïns. Els primers habitatges que s'han mobilitzat són els destinats a col·lectius vulnerables, però en una segona fase de desenvolupament la proposta també s'obrirà a totes les persones que compleixin els requisits d'habitatge de protecció oficial. A Valls tenim mancança d'habitatge, doncs podeu oferir uns habitatges amb un preu adequat i amb la certesa de que no hi haurà especulació i que durant molt de temps es preservarà aquest preu, doncs és una solució molt bona per la ciutadania. El dijous 30 de març hi ha prevista una sessió informativa per a totes les persones que estiguin interessades en aquest model d'habitatge cooperatiu.